Jo sóc Maria i avui faré un booktuber del llibre El noi del pijama de ratlles. Aquest llibre l'ha escrit John Boyne, que va néixer a Dublín al 1971. Per si no sabeu què és un booktuber és fer un petit resum sobre el llibre que vos heu llegit, però sense explicar el final, per si vos desperta curiositat llegir-lo vosaltres. Aquest llibre tracta d'un nen que es diu Bruno que s'ha de traslladar amb la seva família a una casa nova pel treball de son pare. El treball del seu pare consisteix en donar les ordres a un camp de concentració que està molt a prop de la casa d'en Bruno. Quan la mare li diu a en Bruno que trie la seva habitació, Bruno mira per la finestra i veu a lo lluny un conjunt de casetes. I ell es pensa que és una granja, però en veritat no ho és on treballa son pare. L'única diversió que té Bruno és gronxar-se un gronxador que està fet amb una roda i dues cordes. I un dia gronxant-se, Bruno va veure una porta semioberta i com és un nen tan curiós i que li encanta descobrir i explorar, va decidir anar a veure què hi havia a l'altre costat de la porta. I va anar, però la seva mare el va veure i el va frenar, perquè en veritat sa mare sabia que hi havia un camp de concentració i que era molt perillós que sortigués del jardí. Però com és molt curiós, ho va tornar a provar un altre dia i ho va aconseguir. Però per arribar va tindre que passar una petita sendera fins a arribar. El primer que va veure quan va arribar va ser un filat de punxes molt llarg i que dins hi havia moltíssimes persones totes vestides iguals, amb un pijama de ratlles. I anaven amb uns números. Ell se pensava que era un joc, però no ho era. Quan es va fixar millor va veure un nen acotxat, trist, amb una expressió trista. Bruno li va donar conversació i a partir d'aquí se van fent amics. Encara que els separés una valla, la seva amistat se va fer. I Bruno cada dia s'escapava del seu jardí per anar a veure a Shmuel, que era el nen que havia conegut. I a partir d'aquí descobriu vosaltres el que passa. Fins la pròxima!